Menjar, música i cercavila. La marxa de torxes va començar dissabte amb el sopar de quilòmetre zero que es va fer a la plaça Sant Joan. La pluja va fer que els actes es reorganitzessin, però finalment tots es van poder celebrar. Després de les amanides i les pizzas, es van escoltar els parlaments d'Àngels Ondivella, de la marxa pels drets socials del Vallès Oriental, i Xavier Pellicer, d'Alerta Solidària. David Canyo i Meritxell Gené, en acabar els parlaments, van fer un petit concert en directe. La cantautora Meritxell Gené aquest any ha participat en l'himne de la Diada juntament amb altres artistes dels Països Catalans. Doncs bé, sí, aquest any m'ha fet molta il·lusió, ha sigut tot un plaer poder participar amb aquesta cançó, doncs, que hem cantat, hem dit, hem recitat, doncs, a una bona colla, no?, de músics arreu del país, no? I d'alguna manera, doncs, entre tots, no?, fer força amb aquest crit, no?, aquest unitari d'endavant les atxes, no?, perquè, a més, crec que les lluites encara queden, moltes lluites per endavant, no? No tan sols la independència, sinó que a més la justícia social, el feminisme, per poder canviar-ho tot, no? I que penso que hem de unir-nos i ser forts. Sí. En acabar el concert va començar la marxa de torxes, des de la plaça de l'Església amb els diables, els gegants, els trabucaires i els tabalers. El Cercavila va finalitzar a la plaça Sant Joan, on es va fer la tradicional llegida de poemes. Però aquest any, amb la col·laboració de la gent que estava a la plaça, hi va sortir a llegir el seu poema en públic. Després de la poesia es va cantar l'himne dels Segadors i Gené i Canyo van finalitzar el seu concert, que no havien pogut acabar a causa de la reorganització dels actes. Fàbregues.